Per crear un formulari és molt senzill, simplement hem d'accedir a la pàgina del Google i al menú d'aplicacions anar a l'aplicació de Google Drive. Un cop se'ns ha carregat l'aplicació de Google Drive, farem clic en el botó de nou i escollirem l'opció de formularis. Aquesta és la pàgina per crear el formulari i tenim diverses coses. En primer lloc hi tenim la secció del títol i la descripció del formulari. Aquí és on hauríem d'incloure el títol, per exemple, examen, i aquí podríem escriure qualsevol descripció d'aquest formulari. En aquest formulari realitzarem examen. A continuació ve la llista de preguntes i les preguntes s'afegeixen fent un clic en el botó de suma. Veieu com ens apareix el missatget que ens diu afegeix una pregunta. Les preguntes també les podem importar d'altres llocs. També podem incloure títols i descripcions sense cap pregunta, podem incloure imatges, podem incloure vídeos o seccions. La primera pregunta, que es genera automàticament, sempre consta d'un títol o una pregunta, per exemple, com et dius? I a continuació en aquest desplegable tenim una opció per un llistat d'opcions segons el tipus de pregunta que estem fent. Si la pregunta espera una resposta breu, com per exemple com et dius, que espera un nom, resposta breu és l'opció més indicada. Aleshores, les persones respondrien a continuació i nosaltres podem fer diverses coses amb aquesta pregunta. En primer lloc, podem afegir una imatge il·lustrativa. En aquest cas, com que la pregunta és com et dius, no tindria massa sentit, però en altres preguntes sí que tindria sentit afegir una imatge. Podem copiar aquesta pregunta, o sigui, duplicar-la. Fixeu-vos que si faig això, em genera una pregunta exactament amb les mateixes característiques que l'anterior i aquesta la puc modificar. Per exemple, on vius? També puc esborrar la pregunta fent un clic a la paperera, veieu? I la pregunta em desapareix. Puc configurar si vull que la pregunta sigui obligatòria o opcional. Si és obligatòria, el formulari no permet ser enviat fins que s'hagi respost totes les preguntes obligatòries. En canvi, si són opcionals, es pot enviar el formulari amb la pregunta buida. En els botons d'aquí al costat, en els tres puntets d'aquí al costat, tenim aquestes opcions. En primer lloc és la descripció de la pregunta. Veieu que és si volem afegir més explicació a la pregunta. Com et dius, per exemple, si us plau, indica el teu nom i cognoms. També tenim l'opció d'una validació de respostes, de manera que només accepti unes respostes determinades. Per exemple, podríem preguntar quin és el plural de rosa. I si féssim resposta breu, la resposta només podria ser una, per tant podríem fer una validació de respostes i dir que la resposta és de text i ha de contenir un text o no ha de contenir un text, o ha de ser una adreça electrònica o ha de ser una pàgina web. I podem dir que el text contingui la resposta, que és roses. I el text personalitzat és el missatge que hauria de sortir quan la persona està responent de manera incorrecta. Per exemple, podem posar error. No és aquesta la resposta correcta. Aleshores, com podeu veure, també podem dir si la resposta que s'espera ha de ser un número. I en aquest número podem dir si ha de ser superior o superior o igual a un altre número, o inferior a un número, o veieu, totes aquestes condicions són totes les possibles per respondre amb un número. També podem validar la resposta de manera que hi hagi una llargada màxima o una llargada mínima de caràcters. I finalment podem fer una expressió regular, que és una expressió una mica més complexa i que en aquest cas avui no la farem. Quines altres més tipus de respostes tenim? Doncs si afegim una altra pregunta, veurem que la segona opció és de paràgraf.
L'opció de paràgraf és quan s'espera una resposta de paràgraf, una resposta llarga. Per exemple, explica el cicle de l'aigua. Com que és una resposta que no es pot respondre de manera breu, doncs necessitaríem una resposta a través de paràgraf. I, per exemple, aquesta pregunta d'explicar el cicle de l'aigua podria anar acompanyada d'una imatge que ajudi en aquesta explicació. Les imatges, com podeu veure, les podem penjar des de l'ordinador, les podem prendre des de la càmera, les podrem agafar des d'una adreça web, des del Google Fotos, des del Google Drive o buscant unes imatges directament al Google. En aquest cas buscarem cicle de l'aigua i fixeu-vos a veure quines... Mireu, aquí tenim aquí també tenim un gràfic que ens parla del cicle de l'aigua, podem afegir aquest gràfic i veieu, dins de la mateixa pregunta, abans de donar la resposta, ens inclou aquest gràfic sobre el cicle de l'aigua. Les opcions que tenim per aquesta imatge estan disponibles en aquest botó dels 3 punts d'aquí i fixeu-vos que són alinear a l'esquerra, alinear al centre, a la dreta, canviar la imatge, suprimir-la o afegir una llegenda. Ara les col·locarem al centre i podem afegir una llegenda que seria esquema del cicle de l'aigua. I veieu, ens queda la llegenda aquí sota. Quines més opcions tenim en quant a preguntes? La següent opció és de selecció múltiple. Selecció múltiple és un tipus de pregunta que té una sèrie de respostes tancades. Per exemple, com s'anomena el fenomen en què l'aigua passa d'estat líquid a vapor. Aleshores aquí podríem posar opcions, doncs, condensació, evaporació, solidificació, per exemple, d'acord? I aleshores també tenim l'opció d'afegir altres per si cap d'aquestes respostes fossin adequades i la persona que està responent al formulari volgués escriure una resposta personalitzada que no és cap d'aquestes. També tenim altres opcions de preguntes. Per exemple, la següent opció és la casella de selecció. Això són caselles, aquestes quadrades, que permeten que hi hagi més d'una opció marcada. Per exemple, podríem preguntar quins colors t'agraden? Per exemple, groc, vermell, lila, blau, rosa, d'acord? I la persona que respongués podria contestar doncs, el groc i també el lila i també el blau, o cap dels 5, o tots, no és només una opció possible, sinó més d'una. Una o més d'una, o cap. Més preguntes. Un altre tipus de pregunta seria un desplegable, que seria el mateix que aquesta d'aquí, però en lloc de que les opcions t'apareguessin en una llista amb una circunferència, amb un cercle al principi, serien un desplegable. Aleshores podríem fer la mateixa pregunta que abans. Com s'anomena? Anomena el fenomen en què l'aigua passa d'estat líquid a vapor. I aquí les respostes podrien ser condensació, evaporació, solidificació, etc. I llavors la resposta seria, l'hauríem d'escollir dins d'un desplegable. Més opcions. Tenim l'opció de pujar un fitxer. Això és, per exemple, quan volem que les persones que estan responent al formulari ens pengin un fitxer. Per exemple, els podríem dir que fessin un dibuix del cicle de l'aigua, fessin una foto i pengessin aquesta foto. Per permetre que això passi s'ha de donar un permís especial. Per això ens surt aquest missatge que ens diu que s'ha de donar un permís especial. Per tant, hem de fer clic a continuar i aleshores ja ens permet dissenyar la pregunta. Aleshores aquí podríem posar penja un dibuix del cicle de l'aigua. Aleshores, podem limitar que els fitxers que es pengin siguin d'un tipus concret. Per exemple,
Si fem així, li podem dir no, el fitxer que ha de pujar ha de ser necessàriament una imatge o un dibuix. O podria ser un document, o un full de càlcul, o un PDF, o un vídeo, o un àudio, o una presentació. Podem limitar també el nombre màxim de fitxers, si només en poden pujar un, o 5, o 10, o els que siguin. I si hi ha d'haver una mida màxima al fitxer, que no puguin pujar, per exemple, fitxers excessivament grans. I aquí podem delimitar si volem que hi hagi un límit d'1 mega, de 10 megas, de 100 megas, d'1 giga o de 10 gigas. També tenim opcions, preguntes d'escala lineal. Per exemple, valora el tracte rebut en aquesta trucada. Val? I pots valorar de l'1 al 5 o del 0 al 10 o com nosaltres vulguem. I podem escriure què significa el 0 i què significa el 10. El 0 seria per exemple, he estat molt mal atès, i el 10 podria ser he estat perfectament atès. Seria què significa el 0 i què significa el 10. Quines més preguntes tenim? Tenim, per exemple, una graella de selecció múltiple. Això significa quan s'ha de respondre una cosa que casi amb l'altra. Imagineu-vos, per exemple, és per relacionar conceptes i podrien ser relaciona aquests conceptes. I a una banda podríem posar evaporació, a l'altra solidificació i a l'altra podríem posar condensació. I a l'altra banda posaríem a les columnes, doncs, per exemple, de sòlid a líquid, de líquid a sòlid, de vapor a líquid o de líquid a vapor. I les persones que contestessin aquesta pregunta haurien de relacionar un concepte amb l'altre. Podem demanar si necessitem que hi hagi una resposta a cada fila o si es poden deixar files sense respondre. Això seria files sense respondre i si ho tenim activat és obligatori respondre a totes les caselles. També tenim l'opció, el tipus de pregunta que és el mateix però amb caselles de selecció. De manera que, en lloc de fer-ho d'aquesta manera, puguis marcar-ne més d'una en la mateixa fila. Aquí només pots marcar-ne una de cada. Evaporació és només una d'aquestes tres. Solidificació és només una d'aquestes tres. I condensació és només una d'aquestes tres. En canvi, podries fer-ho caselles, per exemple, de dir... Imagineu-vos que esteu organitzant una festa, oi? I podries dir qui portarà què? Qui portarà què, no? I aquí fem els noms Arnau, Olga, Anna, Joana. I les columnes hi podríem posar, doncs, vi, refrescos, patates, postres, menjar, carn i aperitiu. Val? I llavors fixeu-vos que com ens queda. L'Arnau podria portar vi i refrescos, l'Olga també podria portar més vi i patates, l'Anna podria portar refrescos, postres i carn, la Joana carn i aperitiu. De manera que cada fila pot tenir més d'una opció. Altres tipus de pregunta. La última, una pregunta que la resposta sigui una data, que seria, per exemple, quin dia et va millor de quedar? I les persones responen amb un dia més, una data concreta. I l'últim tipus de pregunta que hi ha és la pregunta de tipus hora, que és el mateix. A quina hora t'aniria millor de quedar? I les persones han de respondre amb una hora. També podem importar preguntes d'altres formularis que tinguem fetes. També podem
afegir text i descripció, sense cap pregunta. Per exemple, no sé, en el cicle de l'aigua, aquí podríem fer l'explicació del cicle, no? La part teòrica, l'explicació. I aquestes preguntes, totes les preguntes es poden ordenar, es poden arrossegar i es poden canviar l'ordre en qualsevol moment. Fent clic aquí. Veieu? Quan surt aquest cursor vol dir que el podem desplaçar. També podem afegir una imatge pelada, sense res més. Cicle de l'aigua. Veieu? I només ve la imatge, que se li pot posar un títol. Imatge. També podríem posar un vídeo des del YouTube o des d'una pàgina web. El que no ens permet fer és penjar el vídeo des del nostre ordinador. Hem d'escollir o un vídeo penjat en una pàgina web o buscar-lo directament a YouTube. Per exemple, el cicle de l'aigua, busquem i ens apareixen tots aquests vídeos. Escollim un, el seleccionem i s'incrusta el vídeo. I finalment podem fer seccions, de manera que si les seccions són pàgines diferents del formulari. Per exemple, podem fer una secció que sigui d'escollir el dia en què et va millor de venir, i una altra secció que sigui del menjar, i una altra secció que sigui amb preguntes en relació a la música, i una altra secció amb preguntes en relació a les begudes, etc. Veieu? Quan feu una secció, veieu? Es crea una secció aquí, tenim una pestanya i llavors totes aquestes preguntes van en pàgines diferents. Les opcions que tenim de la secció són les següents. Fent clic en els botons en els tres puntets d'aquí a la dreta, podem duplicar les seccions, les podem moure de lloc, les podem suprimir o les podem ajuntar amb l'anterior, fent que ja no sigui una secció a part, sinó que les preguntes d'aquesta secció s'ajuntin amb les anteriors. Aleshores, tot això és l'apartat de les preguntes i tot el que podem fer amb els tipus de preguntes que podem fer i les seccions que es poden crear. Tenim l'opció de configurar les respostes. En aquest apartat, no de configurar les respostes, de veure les respostes. En aquest apartat ens anirien apareixent totes les respostes que les persones ens estan donant a mesura que les van enviant. Les respostes es poden descarregar en un full de càlcul. Quan nosaltres fem clic en aquest botó, se'ns genera un full de càlcul que li podem posar el nom que ens interessi, per exemple, el formulari de prova, el creem i se'ns obrirà un full de càlcul on les respostes s'estan recollint en una taula. Veieu? La marca de temps és en quin dia i hora es va respondre aquest formulari i veieu, aquesta és la primera pregunta que hem posat, quin és el plural de rosa, i aquí veuríem la resposta de la primera persona, aquí la resposta de la segona persona, aquí la resposta de la tercera persona, etc. I cada columna és una de les preguntes que hem posat en el formulari. Tornant al formulari, en aquests tres puntets d'aquí podem escollir si volem que ens enviï per correu electrònic un avís de que hi ha respostes noves en aquest formulari. Podem canviar el full de càlcul on es guarden les respostes. Podem anul·lar l'enllaç del formulari perquè ja no funcioni, o podem baixar les respostes amb CSV baixa, que és com un full de càlcul. Posar les respostes també en una taula. També podríem imprimir totes les respostes, en aquest cas surt desactivat perquè no en tenim cap, o podríem suprimir totes les respostes, que en aquest cas tampoc ho podríem fer perquè no n'hi ha cap. I, finalment, podem activar o desactivar aquest botó que serveix per acceptar respostes o no. Quan això està desactivat, les persones no poden contestar al formulari i podem escriure un missatge de per què no poden escriure i no poden respondre al formulari. I si el tenim activat, les persones poden respondre al formulari i poden enviar les seves respostes. Finalment tenim l'apartat de configuració. En aquest apartat podem configurar el formulari per convertir-lo en un test, de manera que les respostes tinguin la puntuació que es vagi acumulant i, a més, pugui tenir un solucionari. Fixeu-vos, si nosaltres convertim el formulari en un test, podem dir-li que publiqui les notes
just després d'enviar el formulari o més tard, i podem configurar un munt de coses diferents en relació a aquest test. Quants punts ha de tenir les preguntes, si ells poden veure les respostes correctes, si ells poden veure les respostes fallades, el valor dels punts, etc. I quan això passa, quan nosaltres convertim un formulari en un test, fixeu-vos que les preguntes ens apareix a cada pregunta un apartat nou, que és el solucionari. I aquí, quan hi fem clic, aquí és on afegim la resposta correcta d'aquesta pregunta, perquè ell automàticament ens pugui avaluar si ha contestat el que nosaltres hem posat aquí, doncs li donarà els 6 punts, i si no ha contestat una de les coses que hem posat aquí, no li donarà els 6 punts. Continuant amb la configuració, podem veure que també podem configurar com es recullen les respostes i com es protegeixen. Si activem aquesta casella, totes les respostes aniran lligades amb una adreça de correu. Nosaltres veurem qui ha respost perquè veurem l'adreça de correu des d'on s'ha respost aquest formulari. Si activem aquesta opció i recollim les seves adreces electròniques, també podem enviar una còpia de les seves respostes al correu electrònic, sempre o si ho sol·liciten. Podem permetre editar les respostes, vol dir que un cop enviades, ells podrien tornar a obrir el formulari i canviar les seves respostes. També podem obligar a que la gent entri al seu Google per contestar o no. Si això està desactivat, encara que no entrin al seu compte de Google, podrien respondre al nostre formulari. Podem limitar a que només responguin una persona un formulari, o sigui, una persona pot enviar el formulari una sola vegada, o per contra podem fer que les persones puguin enviar tants formularis com vulguin, tantes vegades com vulguin. Això és la mida total dels fitxers penjats, que estava configurat individualment en aquella pregunta que hem escollit abans. I aquí podem veure com es presenten al formulari les respostes i les preguntes. Si volem que es vegi una barra de progrés, que es vegi en quin punt del formulari estem, si ens falta molt per acabar o no. Si volem que les preguntes s'endrecin aleatòriament o, per contra, en l'ordre que nosaltres les hem creat. Si volem posar un missatge de confirmació que ens surti quan ells hagin acabat, si volem que surti un missatge personalitzat. Si volem que quan acabin surti un enllaç per enviar una altra resposta. Si volem que els apareguin els resultats. I si volem que es desactivi el desament automàtic, o sigui que les preguntes no quedin guardades automàticament, sinó fins que no s'enviïn al final no quedin guardades les respostes. També podem configurar els valors predeterminats. Fixeu-vos. Això és, si a partir d'ara tots els formularis que creem volem que es recullin les adreces de manera predeterminada, i l'altre és si volem que les preguntes de manera predeterminada siguin obligatòries. D'acord? Podem activar-ho o desactivar-ho. També podem canviar el color del formulari. Ara el tenim en lila, però podem posar en vermell, en blau, en verd, en taronja i seleccionar el color de fons que hi va a joc. Veieu? I també podem canviar l'estil de la lletra, si el volem bàsic o el volem formal. Fixeu-vos aquí les preguntes. Si el volem formal, ens surt en aquest tipus de lletra. Si el volem juganer, surt en aquest tipus de lletra. I si el volem bàsic, surt en aquest tipus de lletra. L'ull ens serveix per previsualitzar el formulari, per veure com veuran aquest formulari les persones que l'han de respondre. Veieu, us queda d'aquesta manera. Els hi quedaria d'aquesta manera. Així estan presentades les preguntes. Veieu? Tornant aquí al formulari, finalment podem desfer passos, si ens hem equivocat en algun pas, o tornar-lo a fer. I finalment posarem el nom del formulari, el títol, podem col·locar-lo en una carpeta determinada i per últim només ens quedaria, un cop hem acabat tot el formulari, enviar-lo. Quan s'envia, es pot enviar per correu electrònic a les persones que ens interessin o podem crear un enllaç escurçant l'adreça perquè no sigui tan llarga, fem un clic aquí, i les persones que tinguin aquest enllaç
accediran al formulari per poder-lo respondre. Per tant, copiarem aquest enllaç i el posarem on ens interessi. El posarem en un correu electrònic o en una pàgina web o on calgui. O farem un codi QR perquè la gent, quan llegeixi el codi QR, se li obri el formulari. És molt útil la manera com es recullen les respostes i les utilitats que aquesta pàgina ens ofereix. A l'apartat de respostes, quan les persones ja han respost al formulari, fixeu-vos com es poden gestionar. En primer lloc, tenim l'apartat de resum i el Google Forms ens fa un resum de cada resposta i, per exemple, les preguntes que són d'escala ens fa un gràfic on es veu quin és el número de l'escala que més respostes ha rebut. Per exemple, la majoria de gent en aquesta pregunta ha respost 4, un 78% de la gent, i un 20% ha respost 3. En preguntes que són aquestes, les de selecció múltiple, aquelles que has de marcar una de les opcions possibles, et fa també un gràfic en formatget, et diu quantes persones han escollit català 1, quantes persones han escollit castellà 1, quantes persones castellà 3, etc. Quan les preguntes són de resposta escrita, com en aquest cas, el que fa és acumular les respostes una a darrere de l'altra. En l'apartat de dalt de tot, on posa pregunta, podem mirar com han respost a aquesta pregunta. Aquí tenim el llistat de preguntes, totes les preguntes que hi havia al formulari, i podem anar pregunta per pregunta mirant quines respostes ha tingut aquesta pregunta. Doncs quines respostes a 4 i 4 respostes a 3. I finalment també podem veure les preguntes a nivell individual, que ha respost cada una de les persones. Aquest seria el formulari de la persona 1 i ha respost el formulari d'aquesta manera, posant aquestes seleccions, i amb aquest botó d'aquí aniríem passant. Aquest seria el formulari 2 que s'ha enviat, com s'ha omplert, quines respostes han posat en cadascuna de les preguntes, i podríem anar explorant una darrere de l'altra de tots els formularis que s'han anat enviant.